desastre especialment per la nostra salut. El consum diari d'aliments és al voltant de quilo 200 o quilo 300 d'aliments per persona i dia, la qual cosa ja dona una indicació d'aquestes alarmes que de vegades es publiquen de l'índex d'obesitat que n'hi ha ja entre els infants i en la gent ja adulta. Es menja diàriament una mica més de mig quilo d'aliments animals, entre carn, peix, lactis i ous. Aquest excés d'aliments animals dona que el consum de proteïna és al voltant del doble del que necessita una persona adulta, que són 40-50 grams. Doncs es menja el doble, cosa que és motiu d'una sèrie de malalties. La major part, més del 90% dels aliments no són ecològics, la qual cosa també dona lloc a una sèrie de contaminacions per pesticides i productes hormonals, etc. El consum de cereals és un consum de cereals més aviat baix, però a més són tot productes de farina blanca, farina refinada. Al gra de blat se li ha tret la part més nutritiva, que és el germe, i la part més útil per una bona digestió i excreció, que és la fibra de la cobertura del gra. El consum de proteïna vegetal, sobretot en forma de grans de lleguminoses, cigrons, llenties, fesols, etc., és ínfim, al voltant de 11 grams de gra sec diaris. 11 grams és una cullerada de cigrons o de llenties secs. Les hortalisses fresques se consumeixen però en una quantitat més aviat baixa. I el consum de l'altre component de la dieta, que són les llavors, ametlles, avellanes, nous, etc., doncs és també baix.